Avui som a Granollers, som amb la guanyadora del Premi Butaca com a actriu revelació, amb la Tamara Ndongui. Ens diràs tu on hem quedat. És la plaça del ciclista, però per què hem quedat aquí? Doncs mira, hem quedat a la plaça del ciclista perquè aquesta plaça està just davant de l'Escola Pia de Primària, que és on jo vaig començar a estudiar teatre. I és un lloc molt important també perquè sortia d'aquí primària, passàvem per aquí al mig i anàvem a l'institut de l'Escola Pia. I sempre com passàvem per aquí acabàvem de berenar amb les meves companyes i bueno, jo també he viscut aquí molt de temps i també abans d'entrar a classe doncs quedàvem per aquí amb els amics i he fet molta vida en aquesta plaça. Un lloc de bons records que de seguida rememorarem amb tu passejant per aquí mateix, serà aquí a l'Info Vallès. Bé, ta mare ja fa una setmana del lliurament d'aquest premi, del Premi Butaca com a actriu revelació per Amèrica. No sé si encara dura aquest núvol. Encara dura, sí, perquè encara segueixo rebent felicitacions, em segueixen agrupacions doncs, interessats també per fer entrevistes, no? I sí, de fet, ara també just demà tornem a reestrenar Amèrica i segueixo amb un núvol, la veritat. Deies en el teu discurs que era un moment somiat des de que eres petita. Per què? Des de molt petita ja tenia clar que volia ser actriu i llavors doncs, vaig començar estudiant teatre aquí a l'Escola Pia, amb un extraescolar. Després vaig anar al Celestí Bellera a estudiar el batxillerat d'Arts Escèniques, llavors ja vaig entrar a l'Institut del Teatre, llavors ha sigut com algo que he tingut molt clar de sempre i he anat treballant mica en mica, no? fins a aconseguir doncs, treballar d'això. T'hem d'imaginar disfressant-te per casa, o com era? Correcte. Començava al pati de l'escola, me'n recordo, que jugàvem amb les amigues a Sailor Moon, que era la sèrie d'aquell moment que ens encantava a totes, i ens creàvem cadascun el seu personatge, no? I vaig començar així, sí, amb disfresses, també a les festes, sí. Què és el que t'agradava de poder tenir altres vides? M'agradava això, doncs posar-me la pell de segons quins personatges, creure'm que jo era aquella persona, no? Donar-li vida i no sé, també doncs, estar davant de persones que em miressin, no sé, hi havia un punt d'actuar per persones. I d'aquí a recollir aquest guardó amb millor actriu revelació, per tant, és una carrera que tot just comença. Sí, ja ha començat. Ja, una vegada vaig acabar l'Institut del Teatre i ja vaig començar a treballar en projectes, vaig començar al Teatre Victòria, llavors vaig entrar a la companyia, bueno, vaig començar fent una obra que es diu, un musical infantil que es diu Pell de llarín té cuara tiré, que hem estat 4 anys, un musical dirigit pel Moisès Maiques. Després he entrat a la companyia de la Fura dels Baus, que porto 4 anys treballant amb ells, i ara l'any passat doncs, em va arribar aquesta obra, Amèrica, dirigida pel Julio Manrique i escrita pel Pomper Mayer, que m'ha donat aquest premi, sí. És una obra en la que ja interpretes dos personatges, no? Deies sí. la clarividència d'un i la fosca de l'altre, ho definies així? Correcte, sí. Amèrica parla de dos temps, del passat esclavista de Catalunya i del present, no? De situacions racistes que vivim avui en dia les persones racialitzades, les persones negres, i sí. Feies també, quan recollies el guardó, aquesta reivindicació que les actrius negres pugueu fer qualsevol tipus de paper, no només papers pensats per actrius negres, no? Correcte, sí, això és una lluita que portem molt de temps treballant des de diferents col·lectius d'actors i creadors, artistes racialitzats. I sí, és quelcom molt necessari perquè si no estarem sempre classificats només per fer segons quins tipus de papers i no, vull dir, avui en dia Catalunya, Espanya és molt variada i cal aquesta representació, no? S'està trencant aquest tòpic? Tens la sensació? Poc a poc. Sempre dic que s'estan fent passets, però fa falta fer passes més grans encara. Sí, avui en dia estic rebent aquest premi a millor actriu revelació, però no deixa de ser per fer un personatge, no?, que havia de ser una actriu negra perquè parlem del passat esclavista, llavors eren les persones negres que s'esclavitzaven, no?, i sí o sí havia de ser una actriu negra. Llavors sempre dic que el dia que hi hagi, que es faci un clàssic teatral on puguem veure un,
un actor o una actriu racialitzada fent de protagonista. Manelic de Terra Baixa, no? Per exemple, nasceu llavors i ja hi va ser. El Babutxan va fer un Manelic, però des de llavors no s'ha tornat a fer això. Llavors, quan torni a passar alguna cosa així, doncs diré sí, s'estan fent passes cap a aquesta igualtat, no? Sembla que a nivell de cinema o de sèries, no? L'altre dia, parlant precisament del teu cas, parlàvem de Bridgerton, no? La reina és negra. Sí, correcte. I és l'única gairebé, bueno, el duc també, no? Correcte, doncs cap aquí hauríem d'anar també, per fer ficcions on clàssics i personatges emblemàtics del passat doncs puguin ser també actors racialitzats de diferents cultures. De fet, llegia una entrevista que et van fer fa temps que deies no em presentaré a cap càsting on demanin específicament que l'actriu sigui negra. Correcte. És una manera de reivindicar-te. Sí, vaig tenir una conversa important amb la meva representant perquè portava com un any que totes les propostes eren doncs, pel·lícules, ficcions de fer d'esclava, de prostituta, de ballarina sexy. Hi va haver un moment que jo ja no em sentia bé ni aprenent-me aquells papers ni fent aquells càstings, em sentia molt denigrada. I va haver-hi un punt que li vaig dir, escolta, doncs és que no ho faré més perquè no em sento bé i no és normal que només m'arribi això, perquè no puc fer de la noia que coneix un noi, no? Vull dir, per què? I sí, arrel d'això doncs vaig deixar d'acceptar segons quins papers. Endavant. Tornem a Granollers perquè dèiem que tu has estat premiada millor actriu revelació, però és que el millor actor revelació també és de Granollers. El Martí, sí. Això és insòlid. Sí. Què té Granollers o què teniu en comú? Ell també ha passat pel Ballera, també ha passat per l'Arsènic, la Marta Otín també va ser mestra teva. Correcte, en comú jo crec que és la Marta Otín, que ha sigut la nostra tutora i que fa una feina increïble, impressionant, formant-nos comencem allà que no tenim quasi ni idea de què és el teatre, de com funciona aquest sector, i ell ens planta una mica, ens fa aterrar, ens diu, doncs això va així, ens ensenya els punts importants i sobretot ens prepara per poder entrar, doncs, en el meu cas, a l'Institut del Teatre, o que és una escola pública però que has de fer unes proves d'accés i és complicat entrar-hi, i ell ens forma i ens prepara doncs, per això, no? Perquè pugui continuar el nostre viatge, i ho fa molt bé des d'Arsènic i des del Bellera. I has pogut parlar amb ella després del premi? I tant, i a més va ser molt maco perquè just abans del premi vaig venir aquí a Granollers, que vaig actuar a l'auditori de Granollers, que em va fer molta il·lusió perquè de petita jo anava a l'auditori a veure teatre amb mi mare els caps de setmana, i vaig actuar a l'auditori amb Le Congrès ne marche pas, una obra de la Calòrica que estàvem fent, i va, la Marta va venir, ens vam fer una superabraçada i just crec que tres o quatre dies més tard tiren els butaca, i sí, el dia següent vam estar parlant, que estava super orgullosa, super contenta. Tenim molt bona relació amb la Marta, l'estimo moltíssim. De fet, has esmentat aquesta obra de la Calòrica, et volia preguntar per ella també perquè se n'ha parlat molt i molt bé. Sí, la veritat estem eufòrics, no ens ho podem creure gaire, va ser un èxit abans d'estrenar, perquè es van exaurir les entrades una setmana abans d'estrenar. Totes les poblacions que hem fet gira també amb entrades exaurides. Ha sigut també un viatge molt xulo treballar amb la Calòrica, que és una companyia que admirava moltíssim, que també venen de l'Institut del Teatre, i ara considerar-los amics doncs, i companys de feina és supergratificant. I has apuntat abans també aquesta experiència amb la Fura dels Baus, amb en Carles Pedrissa. Allà hi feies de tot. Allà hi feia de tot, o sigui, des d'embarrar-me tot el cos fins a saltar de 20 metres, un número dins d'una piscina. He viscut mil experiències i sempre dic que treballar amb la Fura és una de les millors coses que m'ha passat, perquè és això, visc moltes vides, també a nivell teatral, doncs, treballant amb moltes formes teatrals, amb audiovisual, plàstica, també treballant per òperes, o sigui, és com moltes coses que mai hagués cregut que podria haver fet, les he fet amb la Fura, no? I sobretot viatjar, també viatjant moltíssim arreu del món, i això, i és molt fort, i són una família preciosa, també els estimo moltíssim a la Fura. Ara et trobem a Amèrica, sí. Restreneu avui? Avui és un assaig que tenim, restrenem demà. El 6 de desembre, estarem del 6 de desembre al 21 de gener a la Sala Villarroel. Ganes de tornar-hi? Moltíssimes, perquè també
ara estic en un altre lloc, no? L'any passat hi havia com molts nervis també de fer una obra del Sergi, de, dirigida pel Julio, també estava l'expectativa de si jo estaria a l'alçada d'aquest gran paper i ara també, després d'haver viscut aquest viatge de les funcions, d'haver estat 2 mesos al teatre, 3 mesos fent gira, no? Estar tot més al seu lloc i crec que també amb els meus companys doncs, farem una peça doncs, una miqueta més aterrada, no? Vull dir que ja l'hem viscuda molt i ja la tenim molt per mà, però alhora molt viva, alhora. El reconeixement per aquesta obra, precisament, pressiona o encoratja? O una barreja de tot? A mi m'encoratja moltíssim, moltíssim, moltíssim. Vull dir, no deixa de ser això, un reconeixement perquè has fet bé la feina, una feina que l'has fet amb ganes, però sobretot treballant-hi moltíssim. I llavors la feina mai deixarà de ser-hi. Jo sempre seguiré treballant, volent millorar, i sempre tinc els meus companys que m'ajuden en qualsevol cosa, i jo amb ells, no? Però i tant, m'encoratja moltíssim. De projectes de futur, els actors normalment no en podeu parlar, no? No sé si hi ha alguna cosa que ja es pugui desvelar. Sí, crec que es poden desvelar, perquè fins i tot ells ja ho han fet bastant visible. Tinc un paper petitonet a la nova sèrie de TV3, que es diu Jo mai mai, que encara no sé del tot quan s'estrenarà. Llavors també... Això sí que crec que no ho puc dir, perdó, perquè no ha sortit enlloc encara, però amb Le Congrès seguirem, l'any vinent anem a Madrid, perquè és una coproducció del Teatre Lliure i el CDN, llavors anirem al CDN a fer temporada allà, a l'octubre, i tornarem aquí a Catalunya a fer gira. Molt bé, sí, molt bé. Sí. Vas fer un discurs molt, molt, molt emotiu. Vas agrair doncs, a tots els teus amics, a tota la teva família i a les teves dues famílies. Sí. No li passa gaire gent que tingui dues famílies. No. Em sento una persona superafortunada. Per això, vull dir, ho havia de fer així. Vaig fer un discurs superextens, però tenia la necessitat de parlar i d'agrair a totes aquestes persones. Jo vaig néixer a Guinea Equatorial, però vaig venir aquí amb 6 anys. Els meus pares biològics doncs, em van oferir aquesta oportunitat de poder estudiar i de triar, no?, què volia ser a la vida. I vaig anar a parar doncs, a la meva família catalana, amb la meva mare, la Margarida, i totes les meves precioses germanes. I llavors tinc els pares biològics i molta família biològica a Guinea, que sempre han estat amb mi. I llavors també per ells doncs, que a mi em vagin bé les coses també és un supertriomf, no? Doncs esperem que segueixin celebrant els teus triomfs des d'allà i des d'on sigui. Sí. Nosaltres també et seguirem de prop. Ens has deixat aquesta pastilleta d'això que no ens pots acabar d'explicar i seguirem doncs, per saber què... Sí, només puc dir, crec que això sí que es pot dir, que és un programa per l'X3 infantil, que també em fa molta il·lusió fer alguna cosa per nens. Ha sigut molt xula l'experiència. Doncs... Encara no ho diré el què, per si de cas. Doncs ho veurem de prop. Molta merda, com es diu, amb l'argot teatral. I moltes gràcies per haver-nos regalat aquesta conversa. A vosaltres, un plaer tornar aquí a Granollers, sempre. La tanquem fent-nos una foto, que sempre ho fem així. I tant! I...